En silenci. En silenci. En silenci. No passa res. Calla. Calla. Quin susto que m'has donat! En silenci. En silenci. Calleu. En silenci. Què ha sigut això? Estava dormint. No me desperteu. En silenci. Què m'has despertat? Què ha passat? Ha passat alguna cosa? No, no me puc dormir. No, perquè me desperteu. M'aneu a despertar? No? Vale.